El pensament que tinc és que aquesta obra l'he fet per tothom i estic molt agraïda de l'oportunitat d'haver-la pogut fer. Ara, dit això, podem començar a parlar sobre l'obra. És un treball d'acompanyar, de recollir, d'anar recollint i recollint material del món, ordenar-ho pacientment i deixar que parli, perquè és un diàleg, en realitat. No és una imposició des de fora, sinó que et va parlant, les imatges et van parlant i es van ordenant i van dialogant entre elles i van formant grups, esquemes, relacions, que és el que finalment és aquesta obra. Els temps que normalment tenim que viure d'una forma lineal, perquè la nostra respiració i el nostre cos humà doncs ens fan que tinguem que viure una cosa darrere de l'altra, aquests mitjans contemporanis ens permeten que els temps siguin coexistents i que l'espai es desplegui i podem fantasejar en sortir de la tercera i de la quarta dimensió per poder-nos acostar potser a la quinta. És una dansa molt més complexa, però que ens permetrà veure la realitat de forma diferent i potser no de tant a la vora, no d'una visió tan involucrada com a protagonista, sinó que podrem veure les línies coexistents, les ranures, podrem veure a través de moltes ranures simultàniament i aleshores poder-nos també distanciar alhora que ho acollim tot dintre nostre, no? Per poder posicionar-nos diferent. L'Eugènia ja ha explicat una mica amb aquesta idea de les dimensions un tema essencial en el laberint, perquè en el laberint ja des del seu origen mític amb el Dèdal, l'arquitecte, un dels precursors de l'Eugènia, en el seu sentit de combinar una mena d'astúcia amb una mena de sentit de la realitat i de creació d'espais, no? De fet, l'única manera que va tenir per sortir-se del laberint que ell mateix havia creat era sortir-se'n verticalment, o sigui, accedir a una dimensió des de la qual podia contemplar en la seva totalitat l'obra que havia fet i que des de dins no hi havia forma de reconstruir. Parlem de llum, parlem d'una cosa etèria, parlem d'una cosa inabastable, fins i tot, però al mateix temps és alguna cosa que està molt a prop de la matèria. És precisament allò que és tan immaterial com la llum, és precisament és l'empremta d'allò tan fixa i tan robust que sempre donem, que és, pot ser aquest objecte d'aquí o qualsevol altre element tan fonamental de la matèria. A partir dels elements que configuren tot l'univers, em semblava molt interessant, i no interessant només, sinó que es tenia que fer, perquè em sembla sorprenent que molts dels noms d'aquests elements que configuren tot ni els sabem. O sigui, m'ha fet pensar molt això. La desconnexió total que tenim amb un sentit ampli de realitat. És a dir, estem com unes formigues caminant per camins petits i tots, o sigui, superintel·lectuals, escrivim llibres, no hi ha lloc per posar els llibres que publiquem i cada vegada més complexa. Omplim diaris i telediaris i omplim i no sabem, i o sigui, hi ha molta gent que l'hem sentit aquests noms per primera vegada, no sabem els noms de 100 elements, una mica més, però diguem-li 100, que constitueixen tot l'univers, que són els veritables actors, els veritables protagonistes de tot, que estan lluny, estan a fora i estan absolutament a dintre. Tots els nivells, des del microcòsmic, macrocòsmic, galàctic, està fet d'aquests elements. I crec que, bueno, trobo fantàstic haver pogut fer aquesta mena d'homenatge, que alhora per mi és un joc, perquè jo crec que jugar
és un acte que reivindico completament, que crec que ens manca jugar. Jugar vol dir no saber, vol dir atrevir-se a perdre les referències i poder dansar entre coses i moments i relacionar-los de formes noves, sorprendre's de les relacions que surten. Crec que una de les de lo que els artistes podem oferir a la societat és una certa prolongació d'aquesta actitud del joc. A través d'estar completament viu, completament obert, completament assequible, completament disponible i atrevir-nos a viure amb el misteri permanentment. Finalment, dir també que aquest projecte no és només una exposició, sinó un projecte expositiu. Ens agrada parlar d'un projecte expositiu perquè és una espècie de vaixell comandat per l'Eugènia, en el qual ens hem tingut la sort de poder anar apuntant alguns de nosaltres i que ara el volem obrir al món, no només a la ciutadania de Barcelona, sinó al món sencer. És a dir, és un projecte que l'hem ofert des del punt de vista acadèmic a les universitats, a les instituts de secundària i a la primària, per tal de que l'incloguin dintre de la seva programació regular aquest curs. I la resposta ha estat extraordinària i a tots ells els donem moltes gràcies per haver tingut confiança en una cosa que fins ara només havíem explicat però no havíem pogut mostrar. I d'altra part, hem volgut també fer-nos ressò des d'Art Santa Mònica de totes aquelles coses que passen a la ciutat, que passaran durant aquesta tardor i que tenen a veure, poden ressonar a partir de freqüències o que poden retornar a freqüències. Això ens ha portat a convidar a la tardor Cage Cunningham, que tindrà a Barcelona molts actes diversos a molts centres diversos, a tenir també un punt de llum a Art Santa Mònica. Per tant, aquest projecte, quan s'obri demà, simplement treu la balda, però comença a obrir-se la ciutat i des d'aquí vol anar itinerant pel món. I així és com Barcelona ha fet una instal·lació concreta, que és el laberint a Barcelona, les altres ciutats que visiti, l'Eugènia està disposada a afrontar nous reptes de trobar nous espais que signifiquin aquestes ciutats i creïn una topografia del color arreu. Esperem que la ciutat sigui generosa el suficient com perquè després aquesta topografia es pugui veure en aquest mateix lloc que l'ha vist néixer i que puguem arribar aquí amb tanta quantitat d'experiència acumulada que no hi hagi web que la toleri. En tot cas, crec que s'obren campanades de llum i així volem que consti en els blocs que a partir d'ara s'obrin.